Villena i les seues històries. Ja és història. L'Espanya colonial a l'Àfrica. Homenatge als soldats que els va tocar fer la mili obligatòria en l'anomenada Campanya d'Ifni Sàhara Espanyol, any 1957 a 1960. Al Boulevard Maestro Carrascosa de Villena van tenir la fortuna de trobar-nos un matí amb un personatge singular, José Tomás Almedros. José Tomás va néixer a Higueruela, Albacete, a l'any 1937 i es va fincar a Villena buscant el benestar de la seva família. A l'any 1958 va entrar a Quintes i a l'any 1959 va ser destinat a Sidi Ifni, colònia espanyola al Marroc, que per aquells anys estaven en confrontació bèl·lica per complir el servei militar obligatori. La instrucció i la jura de bandera la va realitzar a Lanzarote. Va pertànyer a la 21a companyia de tiradors d'Ifni, 4T, tambor estafeta, 191. Es recull document fotogràfic de la visita que va realitzar la cantant actriu espanyola Carmen Sevilla a les tropes de Sidi Ifni a l'any 1957. José Tomás, amb profunda pena i ulls, ens conta que en aquesta confrontació, guerra oblidada, van morir més de 400 soldats espanyols, la majoria de reemplaçament, i que gairebé tots van quedar enterrats a les sorres d'aquelles maleïdes posicions i desert del Sàhara. Hay una fuente que emana sangre de los españoles que murieron por la patria, pobrecitas madres, cuánto llorarán al ver que sus hijos a la guerra van. Se lava ni se peina, ni se pone la mantilla, hasta que venga su novio. José Tomás ens autoritza perquè donem a conèixer a la seva divulgació cultural el contingut de documents fotogràfics i vivències recollits en un emotiu llibre carinyosament maquetat per la seva filla Esther i família, en el qual narra el seu pas per aquelles terres. I com va escriure el Manco de Lepanto, del nom del qual no vull recordar-me, diu en el seu epíleg, motivat pel dolor que li produeix la barbaritat de les guerres. Adiós, querida España. Adiós, padre, y adiós, madre. Adiós, hermanos queridos. Y adiós a los peninsulares. Qué triste es dejar amores, qué triste es dejar España para venir a este desierto. Los que sirven en España siempre tienen un consuelo, tener la familia cerca, y yo la tengo muy lejos. Pero aquí, en Sidi Ifni, ¿qué consuelo puedo tener? Siempre metido en el zoco y sin ver a una mujer. Lo único que hay aquí son montañas, mar y arena, y moros de mala sangre para agravar nuestras penas. Sidi Ifni ha sido siempre tumba de los españoles y lo seguirá siendo mientras España tenga jóvenes para mandar al matadero. Ifni,
Yo, como soldado, te maldigo y siempre te maldeciré, y hasta maldigo la hora que de Cádiz salí. Sentiments nascuts d'una ànima jove, que no arribava a comprendre les barbaritats de les guerres, sobretot en uns terrenys llunyans i pels quals se l'obligaven a matar o ser matats per sobreviure. Mai hi va haver sentiments d'odi cap a la població amb la qual va haver de conviure. Aprofitem aquesta finestra que ens obri José Tomàs per expressar el rebuig sense entrar en les necessitats, o no, de les guerres, però sí en la crueltat i les barbaritats de totes i cadascuna d'elles, que sempre acaben pagant-les les mateixos, el poble, i un homenatge a tots i totes, i que d'una manera obligatòria no els va quedar cap altra opció que deixar-se la joventut, la sang i moltes vegades la vida en unes guerres imperialistes, colonialisme i militarismes. Com a música de fons s'acompanyen peces de l'època del servei militar obligatori, sense cap connotació ideològica, al testimoni de divulgació cultural que ens ofereix José Tomàs Almendros. Gràcies, José, pel teu testimoni. Villena, any 2025. Llibre Vivències de José Tomàs Almendros. La nostra benvolguda Wikipedia. I Huerteros,